tercera persona que ens acompanya aquesta tarda és el Gerard Forest. El Gerard és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat Autònoma de Barcelona i professor de secundària des de l'any 2004. També ha escrit decàleg irreverent per la defensa del català i és coordinador de la Comissió de Llengua de la Intersindical. Doncs el que sí que hem de saber és llegir entre línies el que se'ns diu i jo penso que òbviament se'ns vol fer empassar amb vaselina curricular el que és sequedat vehicular. Sempre hem de llegir entre línies, per exemple, deixeu-me que us posi un exemple molt senzill, quan ens deien no, és que ara el que hem de fer és eixamplar. Llegim-ho en catalanesc del 2022. Aquí el que volia dir és una llengua, ja sabeu que és els seus parlants, una llengua sou vosaltres, és el teixit social que la sustenta i el que ens volien dir amb això és ara els vostres drets lingüístics no són prioritaris, no hem de molestar i per tant els vostres drets lingüístics ja arribaran. És molt important que sempre llegim entre línies. Amb això de curricular, doncs el mateix. Els aspectes tècnics penso que els ha explicat molt bé l'Alba i per tant que no hi havia immersió a bona part del país era una obvietat que nosaltres ens hem negat durant molt de temps. Jo sempre dic que nosaltres com a catalans, com a poble, som una mica aficionats a viure a Matrix, als psicotròpics ideològics, a dir-nos segons quines mentides. Fixeu-vos, durant tots aquests anys a nosaltres ens han dit nazis per fer una cosa que en realitat no fèiem. I el meu punt de vista és, home, si ens han de dir nazis, doncs fem-la, aquesta cosa, no? Llavors, el que sí que tinc clar és que la nova proposta de llei evidentment va encarada a complir la sentència, segurament serà inútil, és a dir, igualment com que els tribunals espanyols poden fer el que vulguin quan vulguin, ja ens han demostrat, són tribunals arbitraris que representen només una majoria demogràfica, doncs faran el que els hi plagui. També us he de dir que podem fer molts discursos, podem dir insubmissió, perfecte, però jo com a membre de l'Intersindical era el comitè de vaga del 23 de març, que van fer una vaga única i exclusivament per la llengua i el seguiment, els números canten, 7% al sistema públic i un 5% al sistema privat. Per tant, són unes xifres, a mi em sembla, un pèl baixes per cridar la insubmissió. Insubmissió vol dir inhabilitacions, multes econòmiques, 7% i 5% per perdre el sou un dia. Vull dir, no podem ser frívols en aquest sentit. I ja acabo i l'únic que us volia dir és dues mentides que ens hem dit. Una, que hi havia immersió. De iure hi havia més o menys immersió. Normalment, aquest adverbi així una mica peculiar, de iure hi havia immersió. De facto no. De facto teníem, jo penso, aquella cosa que a nosaltres ens espanta tant, però que la teníem aquí, que és allò una doble línia educativa. Especialment a secundària. Infantil i primària, més o menys, però a secundària, jo ja ho veia el 2005, a Sant Vicenç dels Horts, a Sant Boi de Llobregat, instituts on la major part de classes es feien en castellà. Parlo de fa 15 anys. Aquí el que teníem era clarament una doble línia educativa. A Sant Boi tu tenies un col·le de primària on les mestres o els mestres tenien una gran consciència lingüística i allà hi havia immersió, i a 500 metres tenies un institut on un 60-70% de classes es feien en castellà. Això és definició de facto de doble línia educativa. I l'altra mentida que jo penso que ens hem dit és de totes podem fer complir la immersió. I jo pregunto, a veure, una llei que no té un règim sancionador és paper d'estrassa, és paper mullat. Per tant, a mi que m'expliquin a on és el reglament sancionador que diu aquest profe, si no fa les classes en català, li passarà això o això altre. Això no ho tenim i per tant això dificulta el compliment de la immersió. I de moment ho deixo aquí. Jo també penso que el tema de la llengua, de vegades diuen com ho hem de solucionar això de la llengua, no? És complicat, és a dir, bàsicament el que hem de tenir és una visió holística, global. Ara ens hem ficat la banya només a l'escola, però no depèn només de l'escola. El tema de la llengua depèn de les polítiques urbanístiques, de les polítiques econòmiques. Segurament el que influeix més en el tema lingüístic són les polítiques econòmiques. Jo de vegades dic que és igual si la Secretaria General de Política Lingüística té 38 milions d'euros de pressupost o en té 70 o 75. Això és la xocolata del lloro. És a dir, nosaltres tenim un model econòmic low cost que provoca grans moviments demogràfics de gent que ve al nostre país
a ser explotada laboralment i que això té un impacte lingüístic i que això només acaba beneficiant unes minories molt concretes. Per tant, hem d'abordar tot aquest tema des de l'òptica demogràfica, urbanística, cultural, mediàtica i escolar, però escolar és poqueta cosa. Entenc perfectament que la gent senti una angoixa existencialista en l'actual situació, perquè de fet la gent a qui ells li pregunten també la sentim aquesta angoixa, perquè són persones normals igual que vosaltres. El que sí que hi ha són diferents vies, no hi ha solucions, però hi ha diferents vies, ara al final en parlaré. Des del mateix moment que tu tens un 25% mínim, perquè aquest és l'adverbi que fan servir, mínim en castellà, per tu, com ha dit molt bé el Francesc, tens la matèria d'anglès, aquí estem parlant d'un màxim anant molt bé, del 65% en català. Per tant, deixem de dir el percentatge aquest del 75%, no existeix. És de 65% en avall. I això ja en tenim exemples. És a dir, nosaltres els catalunyesos només ens preocupem de les nostres 4 províncies, però és que el model plurilingüe ja està funcionant de fa 5 anys al País Valencià. Només cal que entreu els projectes lingüístics de centre al País Valencià i el màxim és d'un 60% de català. I ells tenen un 25% mínim de castellà. Per tant, deixem de parlar del 75%. Quines opcions tenim? Jo, per mi, de les 3 opcions que tenim, intentar la immersió general, difícil, si en 30 anys no ho hem fet, no sé com ho farem ara, amb un marc legal encara pitjor i tot un estat en contra. No se m'acut com ho podem fer. Immersió general, l'altre, el model plurilingüe que se'ns proposa i que és cap on anem, que jo penso que tendeix a diluir el català. El projecte lingüístic de centre pot dir un 60%, però després la realitat poder és un 40%. Si tenim l'audiovisual fotut i havíem de tenir l'escola i a l'escola també tenim el català fotut, el futur és castany fosc. I llavors l'altra opció és l'opció de doble xarxa. Ens hem de plantejar totes les opcions i jo no sé si és la millor opció la doble xarxa, no en tinc ni idea. Jo el que sí que us puc dir, dades, és que l'any 2013, quan el Bauzá va intentar introduir el castellà a les escoles de les Illes, a infantil de 3 anys van donar l'opció entre els pares a fer l'ensenyament inicial en català o en castellà. I va sortir a les Illes Balears un 80% en català, a les Illes Balears que en teoria tenen menys consciència que aquí, i un 20% en castellà. Per tant, jo no sé quina és la millor via, no us puc donar la solució perquè no la sé. Sobre què opinen de la immersió, que la immersió és una metodologia d'aprenentatge d'una segona llengua, etc. Evidentment no saben què és, entre d'altres coses perquè no ho saben ni molts mestres ni sobretot professors. És a dir, ens trobem amb una manca de formació sociolingüística a les universitats. A infantil i primària potser sí que hi ha alguna coseta, però a secundària res. I per tant, aquí el que cal és molta formació començant pels professionals de l'educació. Per tant, imagineu-vos els nanos que saben de la immersió, no en saben res. També us he dit que per regla general ells no mostren un gran rebuig al català, excepte una minoria molt concreta. Jo no ho he viscut, he treballat a Trinitat Nova, a barris aclaparadorament castellanoparlants i no ho he detectat això. Ara, podria ser que acabessin desenvolupant un rebuig si els professionals de l'educació continuem amb la nostra tendència de no ser referents lingüístics, que és el que hauríem de ser? Doncs podria ser. Fixeu-vos, les dades que ens va donar el Departament d'Educació deu fer 4 o 5 mesos indicaven que només un 46% de mestres i profes d'aquest país mantenien la llengua quan els alumnes els hi parlaven en castellà. Per tant, 46% sumant-hi infantil i primària. Imagineu-vos com estem a secundària. Si aquests percentatges continuen baixant, evidentment el català acabarà sent una cosa totalment impostada a la qual li poden acabar agafant rebuig. Per tant, és urgent actuar en aquest sentit. Llavors l'Alba també ho deia, la qüestió audiovisual, és que clar, el seu marc mental, el seu marc referencial és totalment en castellà i per tant influeix molt més l'audiovisual en els seus usos lingüístics que la llengua dels profes amb ells o entre ells. No és una prioritat, és a dir, pels diferents governs independentistes, entre cometes, d'aquest país, la llengua no ha estat una prioritat. Diguem-nos la veritat. I per tant, fixeu-vos, el senyor Sanchis
l'exdirector de TV3 deia és que reobrir el 3XL ens costaria 8 milions d'euros. Quan dic el 3XL vull dir com a concepte, és a dir, programació infantil, programació juvenil, sigui en línia, sigui a la xarxa, és igual, 3XL com a concepte. Ens costaria 8 o 15 milions d'euros. Doncs fixeu-vos, l'altre dia jo llegia una notícia a La Vanguardia que deia que el govern està construint la línia 9 del metro, que havia de costar 3.000 milions d'euros i vés a saber com ni per què, hi ha sobrecostos, això ho podeu trobar a Google, i acabarà costant 16.000 milions d'euros. I això que us deia d'infantil i juvenil serien 15, 20, 30 milions. El periodisme d'investigació ja investigarà això dels sobrecostos, però la diferència és molt notable, no? Llavors, sobre el tema de l'ascensor social, doncs no. Això és pensar en mentalitat pujolista dels anys 80, però és que ara som en una altra fase. Ja no som a l'època pujolista dels anys 80 que el català era la llengua dels empresaris. D'empresaris catalans ja no ens en queden tants. Per tant, jo que he treballat en barris, cometes, rics de Barcelona, posa-hi les Corts, Sarrià, Sant Gervasi, els alumnes catalanoparlants, si més no en aquesta edat, perquè també és veritat que els usos lingüístics varien amb el temps, és a dir, els usos lingüístics que tu fas amb 16 anys potser no són els mateixos que fas amb 30 anys. Jo tenia amics a l'institut que mai havien parlat català i que ara amb 40 anys parlen català amb els fills. Però aquí tenim un fenomen nou. Els usos horitzontals entre catalanoparlants, com deia l'Alba, són massivament a l'àrea metropolitana en castellà. I per tant això no pinta massa bé. Per tant, entre ells es parlen en castellà. El castellà està de moda. I quin és el problema que tenim nosaltres? Doncs que aquestes modes poden ser molt lesives. Allò que et diuen, no sé si heu llegit un llibre molt interessant del Brauli Montoya que es diu La transmissió intergeneracional del valencià, que hi havia informants que deien, jo no sé per què, però se va posar de moda parlar en castellà i mos posarem a parlar castellà amb els fills. I clar, només que una sola generació segueixi la moda, entre cometes, de parlar castellà als fills, has perdut la partida quan ets un 36% de parlants habituals. Passes a un 15% i d'un 15%, remunta després cap al 50%. És molt més complicat. Per tant, és una moda que l'hem de revertir, que tenim eines per revertir-les, però el que jo no sé és si tenim el marc mental per revertir-les. I per tant, revertir-ho exigeix una cosa, sortir de Matrix, tant els ciutadans com els polítics. Jo penso que tot el que sigui una mica desacademitzar i ludificar una mica el català està molt bé. No cal que sigui curricular, també hi poden haver extraescolars dedicades a això, però jo això ho veig en simpatia. Fixeu-vos una cosa, però és que no és només l'escola, és a dir, el meu fill va a l'illa esportiva de Castellbisbal i resulta que és municipal i un 80% dels monitors fan les classes de natació als nanos petits, que ja té delicte, també a la meva dona spinning li fan en castellà, però és que amb els nanos petits es fan en castellà les classes, i estem parlant que allà hi governa un partit sobiranista i per tant no és només feina de l'escola, és que són gent que han estat votada perquè tinguin observança d'això. Per tant, com dèiem abans, no és només l'escola, no només som els ciutadans, que també són els polítics, però clar, els polítics el problema que tenim és que són un reflex de nosaltres. I nosaltres què és el que no parem de fer sempre quan sortim fora? Doncs canviar de llengua. I evidentment això traspassa d'avis a fills i de fills a nets i ells gairebé ho tenen incorporat de manera genètica, que s'ha de canviar de llengua i que el català no és important. Entre altres coses perquè els últims anys hem tingut discursos polítics que deien que això del català no era tan important. I el català és molt important, perquè en un món globalitzat, com dèiem abans, ja no som a l'època pujolista, el català no serveix per res, excepte per ser catalans. I per tant li hem de donar un valor simbòlic i d'identitat també a la nostra llengua. I llavors si nosaltres transmetem aquesta autoestima, òbviament els nanos més petits s'hi apuntaran. Si no transmetem aquesta autoestima, evidentment ells no voldran anar a un cavall que és perdedor. I acabo ja. Clar, fixeu-vos, abans parlàvem de l'audiovisual, nosaltres fem coses molt rares. Si us hi fixeu, el Super 3, que hauria de ser un gran transatlàntic audiovisual pels nens posa-li de 3 a 11 anys o 12 anys, fan dibuixos muts que jo ja veia fa 30 anys, la Pantera Rosa, que dius, gran contribució a la normalització del català, la Pantera Rosa. I llavors, i una altra cosa que fan, molt curiosa, és fan dibuixos en anglès.
i dius, ei, que si jo li vull ensenyar anglès al meu fill, tinc una cosa oceànica que es diu YouTube. Val? Per tant, no cal que em tractis amb aquest paternalisme amb l'anglès. A mi posa'm dibuixos de qualitat en català a la meva televisió pública perquè us he votat perquè feu això. Hi ha el model A, que és tot en castellà i la matèria d'euskera. Hi ha el model B, que és bilingüe, depèn 50-50, 60-40, 70-30, en funció del centre. I llavors hi ha el model D, que és tot en basc, i la matèria de castellà. El model D actualment a 3 anys té un 84% de matriculats. Jo l'altre dia parlava amb un noi basc de Gasteiz i em deia, mira, allà no és com aquí, diu, aquí és Can Pixa i rellisca. Tu allà vas al model basc i saps, segur que et faran la classe en basc. Això com a mínim. Val? Clar, també és veritat que ara ells volen canviar el model, és a dir, volen estendre el que és el model D, però amb unes mínimes concessions al castellà. Jo penso que no els hi ha anat malament fins ara, tot hora que han passat d'un 17% de parlants habituals d'euskera a un 23%, en 40 anys. És una pujada molt lenteta, però que per no voler anar molt ràpid, aquest benefici que tenies, perquè clar, les societats són diferents, aquella i aquesta, que no ho puguis perdre una part, per tant, no ho sé com seria aquí. Quan tota la societat, abans em deien, estem molt preocupats a nivell nacional. No, no, si tu ets alcalde d'un municipi, preocupa't del teu municipi i que el teu municipi funcioni 100% en català, en l'acollida dels nouvinguts, a les escoles. Fa un any i mig va sortir una notícia que deia, després de 100 anys, a Tolosa, que és un poble de Guipúscoa, el basc torna a ser la llengua d'ús majoritari als carrers. Després de 100 anys, més d'un 50%, allà fan les enquestes bé, no enquestes declaratives. Tu què parles? Jo parlo castellà però dic català perquè aquest vol que li digui català. No, no, allà van, escolten determinades hores, determinats barris i més d'un 50% parlen en euskera. Quan tota la societat va en un sentit, doncs això, i acabo. Allà hi ha una llei que el que diu és, si voleu fer centres comercials, urbanitzacions, primer heu de passar per la Conselleria de Cultura i hem de mirar quin és l'impacte lingüístic d'això que voleu fer. Tu t'imagines això a Catalunya? Jo tampoc.